quan portem 10 dies des de que vam iniciar la campanya per a fer un programa electoral participatiu i obert a la ciutadania pues doncs ens congratula dir que ja són més de 50 les persones que ens han traslladat les seues idees o propostes per a Vinaròs en els propers anys. Eh, crec que això és un fet que demostra que els ciutadans continuen confiant en el Partit Popular després de comprovar la gestió municipal dels últims anys, que ha estat pues, doncs, basada, basada en el diàleg, en l'austeritat i en l'eficàcia. Nosaltres continuem oberts a que els vinarossens ens facin arribar les seues propostes perquè tots som importants en el projecte comú que és Vinaròs i totes les opinions, si són positives, conten i servixen per a fer créixer el nostre poble davant. Jo crec que davant la ciutadania pues, la proposta clara i nítida del Partit Popular és la que pues, prevalix davant d'un caos generat a l'esquerra on ja estan pensant més en els pactes i en els repartos de poder que faran en el dia després de les eleccions que en el projecte necessari per, a, per als propers anys a Vinaròs. Per tant, el Partit Popular representa aquesta garantia d'estabilitat, de creixement i de progrés per a Vinaròs i els ciutadans fent-nos arribar les seues propostes, així ho estan demostrant en els últims dies.